Un altre? Per aquí, endavant. Veniu més a prop, veniu més, molt més, a veure, no tant. Doncs som-hi! A la Maria. Vosaltres sabeu quants reis són? Són un, dos o tres? I la mula no es vol moure. A reveure, veniu cap aquí, veniu! Sí, s'han portat bé. Segur? Fem una cosa. És ben estrany. Normalment cap família... Moltes gràcies, Sa Majestat. Per aquí, a dintre, per dintre. Perdoneu, que teniu a punt els regals d'aquesta canalla. Com es diuen? Ah, com es diuen? No ho sé. A la una, a les dues i a les tres. Play! Un, dos, tres, quatre, ballant, rient, cantant. Ai, hola! Jo sóc la pastora Caterina. Gràcies. Bé, doncs nosaltres anem passant, és tard i vol ploure, i la mula no es vol moure. Adéu-siau, família! Valentí Junyent Torres, primer tinent d'alcalde, regidor d'Hisenda i del grup municipal de Junts per Manresa. Felip González Martín, del grup municipal del Partit Socialista. Gemma Boix Pou, del grup municipal de FEM Manresa.
i Miguel Cerezo Ballesteros, del grup municipal de Ciutadans. Majestats, Melcior, Gaspar, Baltasar, Príncep Joan, benvinguts a Manresa. Aquest ha estat un any difícil per tots els ciutadans i segur que també per vosaltres. Per tant, més que mai, us agraïm que sigueu aquí amb nosaltres. Enguany la rebuda a l'Ajuntament és en petit comitè, en família. Malauradament, i degudes les circumstàncies, no hem fet la tradicional cavalcada que tots els nens i les nenes esperen cada any. Però igualment, rebem amb molta il·lusió la vostra presència a la ciutat. Gràcies també per haver fet aquesta acampada al pati del casino, on tots els infants de la ciutat han pogut venir a veure-us, a portar-vos les seves cartes i expressar-vos els seus desitjos. Gràcies per la vostra acollida. Suposo que enguany el viatge també deu haver estat difícil. I tant que ho ha estat de diferent. Malgrat les dificultats que hem tingut, l'il·lusió dels infants de tot el món ha fet que ressorgís fa un mes la llum de l'estrella d'Orient. En aquest llarg viatge hem pogut veure com els més petits han estat molt responsables. No és gens fàcil portar la mascareta al pati de les escoles o als parcs. Per això la volem felicitar. Moltes gràcies. Han fet molta bondat i els volem demanar que continuïn portant la mascareta i que compleixin totes les recomanacions. Aquesta és la millor manera de guanyar la Covid. Hem rebut totes les cartes dels nens i les nenes de Manresa i les hem llegides totes, amb gran entusiasme. I us podem dir que aquesta nit tindrem molta feina. Vos, alcalde, també he escrit la carta? Sí, també he escrit la carta i en un any tan complicat per totes les persones de la ciutat i per tot el món us volia demanar més que mai salut per a tothom. I també que porteu consol per aquelles persones que han perdut els seus éssers estimats i per aquelles que han patit aquesta malaltia tan terrible de la Covid. També ens agradaria que ningú passi gana ni fred a tots aquests dies i que tothom tingui un espai digne per viure i que no hi hagi discriminació de cap mena. Nosaltres aquest any hem treballat de valent per poder fer de Manresa una ciutat més saludable i més acollidora. I us demanem ara vosaltres que ens ajudeu també a superar el virus. Així doncs, en senyal de la nostra estima, us donem la clau màgica de la ciutat. La clau que, per una nit, podrà obrir totes les portes de Manresa, perquè porteu els regals als infants i a les seves famílies. Moltes gràcies, alcalde. I en aquesta nit màgica mirarem de complaure les vostres peticions, com també fer-ho de tots els manresans i manresanes. Ja ho sabeu, infants de Manresa. Continueu fent bondat i estimeu a la família i als vostres mestres. I ara a dormir ben d'hora.